de camino. Camina y grita, me encanta esta vida. Que no es cuestión de pasta, la vida es tenemos que gastar. Gástala. No hay afos de salvi, casos de inversión. No busques problemas, que arriba el sol. Trae un monstruo libre, ya le da la cara. Capacítate, actitud, y ningún te para. Recorda Zeus, avance de la batalla. Ambones paraules. Ambones paraules. S'arriba totes bandes. S'arriba. Bueno, en primer lloc, molt bon dia a tots. I com no, pues, agrair l'assistència de Txelo Baix, de Comissions Obreres i de Juan Tena, del Sindicat dels Treballadors del País Valencià. Molt bon dia per haver vingut i gràcies per estar així en nosaltres en aquestes retrobades que anem a fer durant el dia d'avui. Jo, pues, res, bon dia a tots, benvinguts, i com a alcalde vull mostrar-vos la meva satisfacció per acollir aquest any les retrobades al nostre poble. Sabeu que l'any passat es devien d'haver fet la Festa per la Llengua en el Fondeguilla, ho teníem tot preparat, però per culpa de la pandèmia pues se va tindre que suspendre les activitats que teníem previstes per al 2020. Per tant, no obstant, aquest any sí podrem disfrutar de les retrobades. Un acte més xicotet, d'acord a les circumstàncies actuals, on ja sabem que no podem fer accions multitudinàries pel risc del Covid, que encara que la incidència a la Comunitat Valenciana ha baixat, n'hi ha que recordar que el Covid continua i que està present al carrer i a les nostres vides. Voldria fer un incís i agrair a tot el personal sanitari l'esforç que ha fet durant este temps des del mes de març de l'any passat, i també als xiquets i xiquetes del Fondeguilla amb el confinament i la seva lluita i l'esforç que han tingut sense eixir de les cases per a contribuir a que el Covid no s'expandirà per al municipi. Una vegada dit això, pues, dir i donar l'enhorabona als guanyadors del concurs de l'Escola de Castro del Fondeguilla. En nom de la corporació i de tot el municipi i dels que estem ací, pues, l'enhorabona per haver guanyat i se trofeu. I ara esperem, pues, que avui durant el temps ens acompanyi, perquè ja veig jo que s'està nugolant més de lo que toca, però bueno, intentarem que l'acte siga breu i que esta esprà, pues, vosaltres els més menuts pugueu disfrutar d'aquestes jornades des de les 5 hasta les 8, com ve ficant la programació, per a que tots pugueu disfrutar d'aquests jocs de fusta que mos hem portat. Moltíssimes gràcies a tots per vindre i li passa la paraula a Maria, que ja ens dirigirà tot el que tenim que fer. Benvingudes i benvinguts a aquesta Festa pel Valencià que enguany té lloc al Fondeguilla. Ens fa molta il·lusió que ens acompanyeu en aquestes circumstàncies tan especials. Moltes gràcies per assistir. Com totes les persones presents ací sabeu, l'any 2020 estava previst que aquest poble acollira la Festa per la Llengua de la comarca de la Plana Baixa. Amb tot organitzat i a dues setmanes de la seva celebració, la crisi sanitària de la Covid-19 va ser declarada per l'Organització Mundial de la Salut com a pandèmia, i això va comportar que el govern central declarar l'estat d'alarma i el confinament domiciliari. Però des de la comissió organitzadora, formada per Escola Valenciana, l'Ajuntament del Fondeguilla, el CET Castro i la seu AMPA, no van perdre la il·lusió i van preparar un vídeo per mantindre l'escalfor que tant necessitàvem en aquell moment i també per mantindre viva la flama de la llengua. En aquest 2021 hem hagut de patir algunes restriccions més. Ens hem vist obligades a reformular les nostres vides, oci i activitats culturals. I amb esforç, a poc, estem recuperant allò que considerem normalitat. Des d'ací, volem mostrar el nostre agraïment al personal sanitari, que ha tingut cura de la nostra salut i de les nostres persones estimades. A tot el cos de docents, que han fet de les nostres aules un espai segur mentre continuaven oferint la millor educació a les nostres filles i fills. A totes les persones que han treballat sense descans en els àmbits essencials per no deixar ningú enrere.
però també volem reconèixer el paper de tota la societat valenciana per posar el bé comú davant d'interès personal i aportar individualment la llavor que ens portarà a la superació d'aquesta crisi. És per això, per la responsabilitat col·lectiva de la nostra societat, que des d'Escola Valenciana hem reconvertit els actes multitudinaris de la Festa per la Llengua en aquests actes de format menut que alhora són unes retrobades amb el caliu necessari per mantenir l'alegria i l'estima per la nostra llengua. Moltes gràcies. Tot seguit, donem pas a l'entrega de premis a l'alumnat guanyador del concurs de dibuix que va tindre lloc el 2020 i que, com sabeu, formava part de la portada del programeta demà de totes les activitats. Amb el tercer premi tenim a Leire Villalba Segarra. Reclamem la seva presència a l'escenari i també de Rosamari Martín Mora, qui fa entrega del premi. El segon premi és per a Marina Saiz Rodríguez, que no ha pogut assistir a l'acte i en el seu lloc recollirà el premi la seva mestra, Carmen Marrama, i farà entrega dels obsequis Fina Rovira Sorribes. Reclamem la seva presència en l'escenari. Moltes gràcies. I el primer premi és per a Balma Rambla Fonfria. Fa entrega del primer premi el senyor alcalde Salvador Ventura i Berenguer. Moltes gràcies al CEIP Castro per organitzar aquest concurs de dibuix i a tot l'alumnat del centre per participar. Ens va resultar molt difícil triar entre els vostres dibuixos tan bonics. I ara ja, per acabar amb l'acte, llegirem el manifest de les retrobades. Així que rebem a l'escenari a Mari Carmen Díaz Carci, membre de la Junta d'Escola Valenciana, que ens llegirà el manifest. Bon dia. Jo us parlaré de les llavors, val? De les llavors, aquestes llavors que heu estat portant al camp i que heu estat fent des de l'escola, i a més és el vídeo que ho heu fet, molt bonic, eh? Enhorabona. Doncs bé, us parlaré de les llavors, però en concret de la llavor del valencià. Hi ha persones que naixen amb algun tipus de llavor. Algunes la reben des de joves i altres de més majors. Ens referim a aquesta llavor que plantem a dins nostra, una llavor única que ens recorda en cada moment qui som i quina és la nostra cultura, la llavor del valencià. Quan germina, amb cura i estima, arrela molt fort i s'alça ben amunt fins tocar el cel. Quina sort tenim per tindre aquesta llavor dins. Una herència que hem heretat de generació en generació fins a arribar als nostres dies. Amb l'arribada de la pandèmia, des d'Escola Valenciana, volem transmetre un missatge d'agraïment i solidaritat a la comunitat educativa i en especial al professorat valencià, perquè amb tanta estima ha continuat sembrant aquesta llavor de futur en la nostra escola. Gràcies. Per això, considerem imprescindible també garantir aquesta continuïtat dels estudis, que tan bé feu en infantil i primària, als cursos superiors a secundària. I volem que la càrrega lectiva siga, en la major part possible, superior al 50%, perquè això voldrà dir que com més àrees en valencià es vehiculen, millors resultats obtindrem. És imprescindible, per tant, apostar per aquest tipus de programes i mantindre la vostra llengua en l'escola i a tots els llocs, i en la societat.
Amb les retrobades, 2021, Escola Valenciana ha repartit milers de llavors arreu del País Valencià. Llavors d'herbassana, timonet, cantueso, que simbolitzen el paper que tenim cadascú de nosaltres en el futur de la nostra llengua. Aquestes llavors simbolitzen el llegat que hem rebut de figures com en Par Navarro, que aquesta vesprada farem la inauguració de la seva exposició. Una mestra entusiasta i lluitadora, que va dedicar el seu esforç durant tota la vida a que l'ensenyament en valencià i a que l'ensenyament igualitari i feminista se portara endavant, s'arrelara al medi i estiguera, com vosaltres molt bé feu, molt incorporat i integrat en el seu territori. En Par Navarro, que va treballar, diguem, per la igualtat del que us he dit i per les dones, va procurar que tot el professorat, o almenys des de les escoles de magisteri, estiguera present les llengües en aquest ensenyament, perquè així això garantís que quan els mestres arriben a les escoles puguen fer-se càrrec, puguen fer que vosaltres participeu de l'ensenyament en les llengües que tenim al nostre territori. El futur de les llavors que hem repartit i que heu sembrat, sabem que està en les vostres mans. Teniu el deure de regar-les, d'estimar-les i de fer-les créixer. Quan plantem aquesta llavor, germina, i germina també el futur de la nostra llengua. El futur que no creix de forma aïllada, sinó en comunitat. Per això vosaltres, i ho sabeu molt bé des de l'escola, fent companyonia, heu de mantindre aquesta llavor, heu de regar-la, heu de tindre cura d'ella i heu de fer que cresca i que el vostre poble siga aquesta comunitat que tant estimeu. Tenim la convicció que l'ensenyament en valencià és la terra més fèrtil on poden germinar les vostres llavors i la llavor de la llengua. Un ecosistema compromès amb la coeducació i amb els valors socials i amb la consciència mediambiental és el que des d'Escola Valenciana pretenem mantindre. Enguany més que mai es fa palesa aquesta necessitat de continuar amb les trobades. Escola Valenciana i les coordinadores que formen part hem de preservar aquest exercici col·lectiu per fer visible les nostres propostes i reivindicacions. La situació sanitària ens demana responsabilitat i no podem xafar carrers, pobles i comarques com hem fet històricament. Els actes organitzats són de manera simbòlica, està començant a ploure i, per tant, dins de cadascú de nosaltres hem de seguir mantenint aquesta llavoreta. Val? Us esperem en les trobades del 2022. Gràcies. Per últim, rebem a l'escenari l'anfitrió d'aquest acte, l'excel·lentíssim senyor alcalde d'Alfons de Guilla, Salvador Ventura i Berenguer, que ens dirigirà unes paraules molt ràpidament, em sembla. Bueno, moltes gràcies a tots. I res, l'anfitrió no sóc jo, l'anfitrió sou vosaltres, que sou els que heu pogut fer que avui comencem per aquestes retrobades que finalitzaran l'any que ve, per a que tots junts participeu i contribuïu a que facem unes jornades excepcionals en l'any que ve. Ara els més menuts de l'Escola Castro plantaran i s'olivera. Com no, també donar les gràcies a l'escola, en aquest cas a la directora, pues, per tot el que ha fet i per tot el que ara durant tot l'any ens tocarà treballar per a poder dur a terme aquestes trobades del 2022. Moltíssimes gràcies a tots. Hola, José Miguel, plantem l'olivera. Sí, vinga. Jo vull aquí que dins tinc una torna de pèl. I vosaltres tu en la isaeta. Agarra, agarra. Ara tu en la isaeta. Hola, des de dalt tapeu-la. Des de dalt ves tapant-la i ves tapant-la. Ves tapant-la i li vas passant la isaeta. Sí. Vale, un poquet cada un. Vale, Iker? Ara n'hi ha per tot. Sí. Vale, Iker, ara passa-la i que li aixina un poquet cada un. Sí, a ves tirant, a ves. José Miguel, un cariño, no te voy a aguantar. Fica't així, que tu te metes que fer. Vale, és que ja ho he fet, ara vos fiqueu així darrere, vale, Iker? Que se cuidan y se deshacen, ¿no? Sí. Si vos dañe un moco, se irá arriba.
ja una l'ha tocat alguna vegada, eh? No, no te... Ahí, agarra, mira, mira. Mira, ahí. Mira, per davant, molt bé. Tio, no vol dir res. Hola, un altre. Hola, va, José Miguel. O voy a Oriol, no igual. Oriol, d'este costa, si vols. Ahí, tens veure, cuidado. Estàs fallant el palet. Ahí, ahí. Agarra, ahí, muy bien. Avall. Molt bé. Semblen que vindrà a cuidar. Ara li ho diguem a Carme. I qual d'Aulià? Ja el tenia preparat, ja. Posem per ahí, fem una foto davant de la polimera. Sí. Què falta? Què falta? Escolta, eh? Falta una. Espera, si te baixaré. Espera, si te baixaré. Mira-te-la tota per aquí. Ahí, tapa això. Tira fort. No tingues fort, José Miguel. Una altra. A la vara, anem. Dos xiquits no tenen traça per la llum. Tu, espera, sí. Ja va, que és una mirada que tenen temps. No. Espera. Això és una ferramenta que no sé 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 que no sé. Fort, molt bé. Vaig, una altra. Molt bé. Que es tinc a tots i no se n'agrada ningú. Ara fiqueu-vos tots. No, posem-vos aquí la matina. Iker, Oriol, ara fiqueu-vos ahí davant i posem-vos aquí una foto. Sí, que esa parte no està. Vinga, va, fiqueu cara de foto. Una. Salvador. Gira un poquillo també. Fora del puesto, vinga. Veig que l'aixa. Una. Mare, que seriós esteu. Sí, fiquem els contents. Que encara que plogues és un dia alegre. Claro. Ara les mestres també. Ara les mestres. Vinga, les mestres. Carmen, tu també. Vinga. No bon aneu. Antes de que s'acabi el carrer. Que en la piscina també ens banyem tots banyats. Molt bé, les mestres. No li heu refrescat-vos, doncs ja estem. Refrescat. A veure aquesta sonrisa. En els ulls hi ha que notar, eh? En el lucho te hay que notar. Ahí, ahí. Ahora que me voy a ver, yo también voy a ver. Me voy a ver a mí. Yo también voy a ver. Venga, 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 dos. Perfecto. Muy bien, chiquet. Muy bien. Gracias. Un aplaudimiento. Fue genial, queda pendiente. Fue genial. Però ja t'he dit, si tot això de baix està bé, no, ara bé. Ara això, se cuida que se polvoritza un poc que no li afecte, i ahir la libereta estarà, no pot estar de maravilla. Tu passa per ahir? No, ara sí, ja t'he dit. Tira poquet a poquet. A més poquet a poquet no se para. Tireu-la pa carrere. Vete a cuidar l'aigua. Deixa el mitjo fer. Ja t'he fet. Vale, vale. Ahir ja es passarà a recullar l'aigua. Ei, tenim amor, anem a plantar una llavor que va desembocar en una locura. Ok, és la revolució de les ments, la revolució de les persones. Este soy yo con la nema.